Eines PIMEC, una de les dues candidatures que opten a les eleccions generals de PIMEC del proper 23 de febrer, va presentar els seus eixos programàtics a Manresa. Aquesta candidatura, encapçalada per Pere Barrios, presenta una llista tancada amb 46 persones candidates aspirants a la Junta Directiva i prop de 138 avals per enfrontar-se a la candidatura de l'actual secretari general de PIMEC, Activisme Empresarial, encapçalada per Antoni Cañete. En aquest sentit, Eines PIMEC acusa la patronal d'afavorir la candidatura de Cañete i defensa que la PIMEC s'ha de convertir en una institució que representi el teixit industrial català i que tingui força per negociar amb sindicats i administració. Per altra banda, Barrios ha assegurat que, en cas de guanyar les eleccions, eliminarà el sou que percep el president de la patronal i aposta per un canvi radical de tarannà. Nosaltres el que volem primer és que s'ampliï molt la força i la representació de l'entitat, que s'incorpori moltes més empreses petites i mitjanes i que siguem, sense dubte, la representació de la petita i mitjana empresa. Això és el nostre objectiu a curtíssim termini, perquè el que volem és que la patronal estigui preparada i estigui ben dotada en quant a capacitat intel·lectual per poder donar resposta sempre a tots els socis, a qualsevol necessitat, a qualsevol pregunta els hem de donar resposta. No volem centrar-ho tant en donar serveis administratius de gestoria i cursets i això, que és per on avui estan arribant a la majoria dels ingressos de l'entitat. Volem que l'entitat tingui primer més capacitat de resposta, poder solucionar qualsevol dubte, qualsevol soci. Això és la primera necessitat que hem de complir. I la segona és tenir la força per fer-ho i per poder anar a davant de l'administració de qualsevol entitat que faci falta i representar la totalitat o la majoria de la PIME catalana. Barrios, que també és vicepresident segon de la Cambra de Barcelona, després de presentar-se amb Eines de País, assegura que representa un llistat d'empresaris independents, però no amaga que accepta l'ajuda de l'ANC. En aquest sentit, Lluís Matamala, secretari de l'ANC a Manresa, creu que cal democratitzar la patronal per treballar en invertir en unes infraestructures adequades pel Bages. Es podrà potenciar sobretot la millora substancial de la Renfe, perquè es va aquí arribar al 1858 aproximadament i ara encara va més a poc, que llavors, vull dir que és una falta d'ètica del govern contra la gent d'aquí al Bages, que tinguem una infraestructura tan superdesenvolupada com la Renfe, que és realment un autèntic fracàs des del punt de vista d'infraestructura. També voldríem rescatar l'autopista C-55 d'aquí a Terrassa, o com a mínim desdoblar-la també fins a Brera. Per un costat, l'autopista Terrassa, poder-la rescatar, i per una altra part també poder desdoblar aquesta fins a Brera. Les eleccions seran el dimarts que ve, dia 23 de febrer, i els associats a la PIMEC podran exercir el seu dret a vot des de les 10 del matí fins a les 5 de la tarda a qualsevol de les seus de l'entitat, entre elles la de Manresa, al Palau Firal.